que surt l'abril, perquè em sembla que una vegada vaig dir a la primavera l'any que ve... I si no és ni abril, ni maig, ni juny, ni aquest any, ni l'any que ve, vostè continuarà tota la... No ho sé, això no t'ho puc dir ara, perquè no ho sé. Però jo crec que sí que continuaré. Fins al final. Fins al final, no? Fins que vingui l'altre president, fins al final i digui... d'aquesta legislatura. No, perquè pot venir demà el president Casals i dir-me que me'n vagi, i si m'ho diu, doncs me n'aniré. És que, malauradament, és així. Vostè mai es va comprometre davant dels seus companys, mai, en cap delegació, a que si aquesta llei no sortia, perquè sí que es va parlar d'una comissió. És que la comissió no s'ha creat. No, perquè és que no depèn de nosaltres. Tinc un amic, Xavi, que es diu Alfonso Fuara, que és un mestre del periodisme, que diu que una comissió está nombrada por incompetentes para realizar lo innecesario. Vale, doncs potser no fa falta... Sempre és el mateix. Potser no fa falta. Mira, això de la comissió... Si no vols que surti cap decisió, senyor Castellano, senyor Vallbona, anomeni vostè una comissió. Sí o no? Sí. Doncs per tant aquí no hi ha cap comissió creada. El mes de setembre... O sigui, no hem fet res. No, sí, el mes de setembre jo em vaig reunir amb l'Anna Pruna. Abans no podia, perquè era l'agost. Em vaig reunir amb l'OFEC. El projecte aquest no s'havia de crear. Ja feia mesos que l'estaven treballant. Es va incorporar la petició que feia la Federació Catalana de Futbol, que aquest és el mèrit, que la federació, la primera federació, des que va canviar la llei de l'esport, hagi demanat incorporar això, que nosaltres puguem triar. Sí, a vostè li dona vergonya o no li dona vergonya ser president digital? Gens de vergonya. Per què m'ha de donar vergonya? No, jo li pregunto, jo li demano. Perquè, home, és molt diferent sortir de les urnes a que arribi el senyor, que per altra banda no ha enganyat a ningú, el senyor Casals, arribi i digui, no, escolti, vostè president i ja està, perquè m'agrada, perquè ho fa molt bé i per tant, perquè sigui. No, perquè la llei és així, si jo em sentís deslegitimat per la llei, doncs no hi seria. A partir d'aquí, com et deia, és el primer que t'he dit, m'encantaria que el president dels àrbitres el poguessin triar els àrbitres. També va dir amb el programa electoral el seu president Casals: reduirem les despeses d'arbitratge mitjançant acords amb patrocinadors, subvencions, ajudes o altres ingressos atípics. S'han reduït les despeses? Pels clubs no, i pels àrbitres tampoc, perquè clar, és que a vegades quan surten aquestes històries, aquestes mentides de que els àrbits cobrarien menys, de que els àrbits pagarien més drets, i ara parlo des del meu punt de vista, això no ha passat. Ara que els clubs estan pagant el mateix perquè possiblement en 6 mesos no hagin trobat patrocinadors o no hagin pogut